doncs l'aquífer Fluvia Muga, que afecta 22 municipis, passarà a emergència, actualment està en excepcionalitat, i això es deu doncs, que l'aquífer està en mínims històrics, des del 2009 que no es veia en aquest nivell i no era pas a l'època d'estiu, va ser doncs, l'any 2009 i per això, segons els indicadors, hem de declarar l'emergència. El camp de Tarragona ha sigut un àmbit que no ha plogut gaire i això es nota amb les reserves dels embassaments de Ciurana i Riu de Canyes, que entre tots dos no arriben a un hectòmetre justament quan està per sota d'un actòmetre, hem de declarar l'emergència. Així que també declarem l'emergència a la unitat de Riu de Canyes.